Consell, el 2009, des de la nostra associació, amb el fi de fer difusió d'aquest art i sobretot de disposar-la fora una mica del que és la natura i tindre-la a casa, ¿vale? D'alguna manera. On neix l'art del bonsai? Bueno, l'art del bonsai es va originar a Xina. Així va ser com el bonsai, van disposar les arbres amb petites vasijas o res, i van començar a cultivar. Però després van ser els japonesos, els que van, fa uns 800 anys més o menys, que van... Per què? Perquè és una cosa que, com ja hem dit, la filosofia del japonès és una cosa que requereix primer saber cultivar i després tindre molta paciència perquè l'arbre entengui d'alguna manera el que nosaltres li fem fer, que sí. En contra de la simetria, juguem amb la simetria i la imparidad. Quan se fan un conjunt d'arbres plantats en una mateixa safata, que és el transitat global, que és un xocal, que no deixa de ser un estil tècnicament senzill, a punt de dalt, però principalment dificultat perquè té que ser una obra que estigui molt d'hora i que volem un dibuix. Això és un xocal, és una obra recta, amb totes les branques ben posicionades i amb la seva forma. Fukinagashi, que aquí tenim un exemple del que és un Fukinagashi, que és un arbre que viu en unes condicions a la natura extremes de vent i de més, i de cop ha evolucionat en funció del temps que es li dona, i això, per exemple, és una recreació d'un arbre barrino. En què època tenen la sessió tan... I jo no pensava que fos tan delicat al japonès, pensava que era potser més desafiançat. Jo la cosa que encara no m'ha preguntat ningú ni em sorta. Sí, perquè era la pregunta normal que la gent em fa. Con el alambre torturar el agua. Tots per donar-li forma a nosaltres les arbres, utilitzem filtre o la cobra o l'alumini en un xar. Per donar-li una certa estructura, amb això que parlàvem dels estils i tot més. Hi ha molta gent que el concepte, quan el primer que veu amb una de les fins parades, és això, la tortura... I aquí també una, eh? I aquí també una altra. Però bueno, digue'm. Doncs és que no era un arbre molt senyor, perquè necessita i és especial. Aquesta és una altra pregunta. Són molt delicats. Jo conec a la veïna, a Catalina o al meu germà, no sé què, i se li va morir. I no se li va morir, el va matar. Les plantes són bones perquè també poden tindre enfermedades i que tu intentis i, bueno, pel que estigui, doncs se la mori. Però normalment, amb el 95%, no és que se l'ha gastat molt. És que l'han matat. No l'han cuidat bé, vull dir, és així. O sigui que també hi haurà d'haver clíniques de bonsai, segurament. Matarà-te nosaltres. No, nosaltres que qualsevol grup d'aficionats de l'associació, que estiguin per la feina, doncs clar, nosaltres ens han arribat a veure d'això, que aquest procés i molta gent que ha estat vinculada amb nosaltres ha començat per això, que és que m'han agradat un, és que no sé, i tal, i venen, i a partir d'aquí s'aficionen, o no, i intenten salvar el tema de l'arbre. Ni són delicats, ni són... és com qualsevol hobby, és conèixer i disfrutar. Si no disfrutim, a veure, si qualsevol de vostès ve, interactua amb nosaltres, i realment no li agrada, és perdre temps. És una cosa que t'ha de traure, si te'n trau, és com tot, és una manera de droga. Enganxa, enganxa. I també hi ha dos fruiters, com és que... Exacte, dintre d'això, com ja dic, tal vegada quan fem exposicions i fem concurs i demés, quan ve la gent i valoren arbres, els arbres més valorats normalment són aquells
que tenían fluido. Ayer, un amigo que era cálido, dijo que nos apagó la madera. Claro, si yo estoy picando al mundo al Montcay, valoraría otras cosas. Pero ayer, dijo que estaba un y no tengo una salud que me diera la edad, para hacer las abras caquillas, hasta supuesto que me despacho a duras de entrada para que, para las cubiertas de ella. Será usted la misma granera, la misma grana, porque sea una punera un poco más fatiga, pues la será una estación. Pero que las otras cosas pasan ya una vez de una piña que está temblando la tormenta. Sí. O sea, queda tan solo. No, no, y bueno, y la pinta cadona para ella, que es una otra concheta que también se entuba. La mangrana cadona está poco allá, pues sí, claro, si es una mangrana, la caratura de ella, pues la toma de agua, no sé. Va a ser más claro, eso no sabe el camino. Ayer les pude que me están y yo dije, ¿cómo? ¿Qué te traen, Cristo, de que ha hecho un bruno de bule, ha hecho un cibelo japonés, una brunera japonesa, que la particularidad que te ha quedado es que la esta de japonesa, cuando se hubo tabú una de aquellas, tendrá que bajar la barantera, porque es japonesa. Pero bueno, es preciosa, la floración que hace es preciosa, va a ser la construcción igual, la edad es una tarea, también la foto donde tengo, es una tarea también japonesa. La atracción de la monta que es ahora, la aparición de la Cindirén con la estructura bonsai y tinta de pinillo para que la haga la letra. Para que yo tenga un trabajo de bonsai espectacular. Pero claro, bonsai es mira, está muy a la mesa de la flor. Bueno, pero tampoco están fluidos el baño. No, no, es la bonsai que tengo que hacer a más episodios de la natura que con la pompa. ¿Y costos? Sí. Yo con todo, y cuando a mí me preguntan por un bonsai, ¿cuánto voy a gastar? Desde 25, 30 euros hasta, no sé, 50, 60, 60 mil euros por un bonsai. Depende, bueno, yo como uno cada... Yo diría que están fets, porque si son, si costan tant, es que ya están en esto. Ah, no, si la historia está en que... ¿Por ejemplo? No, si yo voy a comenzar a hacer un vídeo, está yo a comprar a un viverista, una obra ya que tiene unas ciertas condiciones para poder yo comenzar, nada saturado con algún cantengri y la facilidad de construir un bonsai. O sea, yo tendría un tres bonsai y la cosa, pues, a un principio no es accesible. Después ya me han dado la que tampoco es más aplicada, que claro, si ya la fijas y te trinta, te va a hacer con, claro, ya voy a poner a surgir los crédito, ¿no? Los subvencidos. Y bueno, yo las tengo, abans que vi per treballar bonsai. Unes tisores especials, a l'hora de podar posar unes podadores especials, posar un cert tipus d'eina, que també les pot tindre que no siguin japonetes, però clar, com que també és bona per la compra, més que és. De plàstic, un des d'aquest de jardí. Que m'ha costat res. Ja portem 2 anys allà dins del test. Ara ja que ja viu sempre allà dins, comences a comprar l'alambre i comences a buscar quina planta me serveix, quina no me serveix. Jo, el cos, res, ara el que deia aquest senyor. Aquest de les alzines, jo els a poder, com està aquest, no ho sé. Hem d'esperar que viure molts anys i poder si no. Si no, doncs els que vinguin a darrere. Però què m'ha costat aquesta alzina des de baix? Res. A veure, si vaig amb un guiré i compro amb una alzina, ja amb una mica de cara i ulls, clar. No, però la terra hi ha coses de terra especial d'entrada o la terra del cos?
del bosc, sí, perquè no es pot. Sí. Clar, ja estava en el bosc, però... Sí, del bosc de casa teva, ja està. No, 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 sí, estaba al tipus d'obra i on te viu. I donant unes certes condicions que no s'ha matitzat bé dos dies. M'explico, vull dir, això és important. Per això quan comencem i comencem a, amb aquesta afició és primordial comentar amb varietat d'espècies que siguin més properes, més d'un tatu, no? D'alguna manera. Bé, la terra és el que estava posada al bosc. I ara ja portem, em sembla que fa dos anys, ara que sigui el febrer o març, el desfondre de Montes, però no d'aquest som, el Montes de plàstic, un mitjà més petit, i ahir comença a posar la terra aquesta, que em diguin que vagi de pan, perquè si no, no... No hi ha. Els anys que tardarem a veure-ho, l'arbre, segons tu cuides, ell te va respondent. Te va ir respondent des que han fet. Cada dia no ho descrivia, cada dia. Sí, com si va tornar a recuiter i va menjar fruita durant 20, 30 anys o 40 anys. El que passa és que aquí va ser tot més miniatura, però el recuiter sempre el tens que cuidar. Aquest senyor és qui, però no veu que no ha d'estar amb res. No, ara no. Un altre de creixement ràpid, per tant que un altre impuls, podria ser útil o seria realment l'antítesi de... Bueno, ja, com he dit abans, hi ha varietats d'arbres que per la seva estructura, més que pel seu creixement, però per la seva estructura natural ja són més dificultosos de treballar, però l'eucaliptus ja n'hi ha molts. L'eucaliptus no és un arbre que proliferi com a bonsai, però era una varietat de traïtus que té una constitució més, no, més evident pel tema de bonsai i sí que evita que es fa bonsai de traïtus, com es pot fer d'altra varietat de fulla gran o de creixement molt ràpid. De fet, ja que m'arriba això de creixement ràpid, una divina, aquella que fa la flor tan mata, que tenen els raïms de flor i glàcies i tenés, això és una arbre que creixerà molt ràpid. De fet, el bonsai, el que té una glicina, té que saber que cada any o cada dos, normalment, abans d'això, diré que trasplantar un bonsai, normalment ho fem cada dos o tres anys. Hi ha diversitat de conceptes que fan que això pugui variar, però en termes generals estem parlant de dos o tres anys. Si tinc una glicina, el més saludable per ella serà que cada any, com a molt cada dos anys, no molt tirar la trasplanta. Perquè el sistema radicular tira i tira i tira. És com a la natura, una glicina la planto i comença a tirar i tirar i a fer res i tira. O sigui, aixeca jo el que vol. Però bueno, de fet, per aquesta part, en una hora és molt maco, però no és que no ho veig. De fet, tu pots arrencar i que jo vaig trobar dos cinc, que s'han creat dos cinc projectes de concert, per exemple. Sí, molt bé. I quan trigues, per exemple, vostè mateix, el seu, no? Quan trigues, per exemple, cada dia quantes hores li dediques al bonsai? A tots els bonsais, una hora i mitja. Una hora i mitja. Sí, bueno, això és un altre tema. Clar, si jo tinc un bon any, puc dedicar 10 minuts i tinc la gent, però si tinc 150, com aquí hi ha gent que tenen molts gruixos, molts anys, que tenen molt, però llavors hi tinc que dedicar molt a la rehabilitació de la planta.
hi ha èpoques, èpoques d'abans que s'ha dedicat més temps. Com arriba l'època de trasplantament, és que dedicar-hi més temps. Evidentment, amb el període vegetatiu actiu, comença la primavera i comença a brotar, i on és que ha multiplicat la feina moltíssim més que, per exemple, el vent, amb el qual, bueno, a la qualitat de les fulles de vent encara té una mica d'activitat, però és molt relativa i els caducifolis han dit, bueno, ara... O sigui, a part de tenir una funció més una mica terapèutica, per exemple. Jo no molt terapèutica, aquí entrem amb això de la taula. No, però, a veure, jo crec que té una funció terapèutica claríssima. Si una persona estrictament nerviosa pot arribar a que això li vagi, que t'estrès cap a l'altre sobre. Jo he tingut gent com alumnes que me deien, és que jo no, això no, això és impossible, que jo, i bueno, estan aficionats de tal manera que és un, bueno, s'ha de fer bueno, que s'ha de fer per estar amb el tema del bonsai i s'obrirà de tot. No, no, és que jo veig que, jo no sé, ja jo també veig que és gent que, bueno, que s'ho té o que sigui, i que té un any més un que té, bonsai a casa seva, té un. I era una persona aquesta una mica no, era poc social, diguem així. No? I des de que ho té, que estem parlant de fa 6 anys, l'home que parla més. Això és amb la gent. I doncs, bueno, hi ha algú que no. I t'ensenya i, ostres, bueno, no és això, evidentment. Una cosa molt més senzilla, però el que li dedica ell, evidentment, no li dedica a una de mi, li dedica 4 hores i 5 hores al dia. Bueno, per començar, que vol dir que la formació... Teníamos de parlar en cada fulla. Saps? Per comentar a realment a parlar del bonsai, s'ha de fer una mica tocar bé. Si no, no anirem bé. Els adobs que gastes són naturals o també tot és especial i beneït com l'aigua i tot això? Bueno, això com tot és... Al principi, només, si a mi me'n pregunta, el millor per un bonsai és l'adob orgànic. Vale? El que passa és que evidentment hi ha tot tipus de... Llavors que la fes de cavall i tocar, dic home... No. Seria massa por. No, perquè això és massa por. Nosaltres, ara, el sistema radicular, en comptes d'una hora a la natura, tira res molt gran, si no busca aigua allà, aquí no, aquí, la sabrem, no, no la podrem fer bé. Al contrari, necessitem un sistema radicular molt gran, però d'arrels molt petites, que arriba amb l'era, o sigui, que absorbeixin molt nutrients. I també el bonsai també treballa les arrels, també vas tallar amb les arrels. El bonsai, si no estàs treballant les arrels, ja pots plegar. No, no, és que no tens res, no saps el bonsai. Mira, tu pots ser un artista, tu que pots donar una obra d'incent, ensenyar una obra de lletra, però si no saps cultivar i no saps, sobretot, això, tractar bé el sistema agricultor. O sigui, això és que van i mirant les arrels, tallant. No, aquí hi ha un procés de trasplantaments, com ja hem dit, definits en funció de l'arbre. I més se li fa un tractament, després ja se li comença a fer uns altres, i quan l'arbre és vell, ja se li tracta aquest tractament a part, però amb molta més cura i amb molta... Me gustaría descongestionar esto porque parece como si todo de golpe, claro, no se asimila, porque claro, yo llevo 7 años buscando como profesor, como maestro, y entonces, claro, al comenzar tú vas a dar tus pasitos, ahora, claro, se os hará un mundo, raíces, esto, no, quiero decir que no es tanto como parece en esta, porque hace un poquito dedicarte, ponerte y todo fluye. O sea, si se dedica un poquito, lo consigue, ¿eh? Y también soy muy nervioso, también tenemos, yo quería enseñar prisa, quería abordarme, quería hacer esto, no, coge paciencia, coge técnica, aprende. El árbol, una de las preguntas que he hecho antes, te agradece cada año. Tú tienes un árbol pequeñito, lo vas tratando, un año echa hoja, te va echando fruto, va pasando el tiempo, y tú lo que al árbol le das es que lo devuelve. Porque echa flor, echa fruto, y para ti es una gratitud del árbol, y es maravilloso cada año. Tú has dado cuenta que su ciclo
el tiempo que has hecho fondo del primer año. Después de 5 añitos, y la fundé que tienes ya para ti, es un bonsai o un pendio. A lo mejor los japoneses no, es un error. Pero para ti es un bonsai con todo lo malo, que lo daré todo por algo. Y decía, lo arreglamos más cariño, más que este barrio, va a ser muy bonito. Es algo que te agradece a ti, el tratamiento de gente. Por eso para dejar la cuestión. Quería aclarar porque va a parecer muy tenso todo, ya, cortar raíces, estando o no. Te pones y no es tanto, no es tanto. Es cuestión de ponerse. No, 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 porque yo ya no sé. A mí me da la sensación, como para cuidar un bonsai, es tener una persona inválida en un hospital y tenerlo que vigilar continuamente y ahora que está choreado, tiene que ver. ¿Usted es planta, la casa? ¿De qué vale, sí? No, planta. La casa es de planta. Sí, pero es de bonsai, ¿eh? Ya cante camarada, quizás que se haga pulgón y trevo, quizás que la planta no se construye y ya está seca y trevo. No, ya no lo andé. Porque ya no lo andé, pero yo tengo que tener que ir puesto. Todavía no me siento cuidado, me lo regalo. No, pero es que aquel es un pulgón, bueno, claro, un yaraní, esta mamónica, la pura playa, la especial. Teóricamente, estás aquí, la vas con una foto y está que es un caso, ¿no? Claro, pero si a mí me ha mandado una arca, para un capó, que me ha durante 60 años, ya no me ha ido a la corta con una arca, ¿vale? Sí. Pero yo entiendo que yo es una obra de arca, y al hecho de entrar con un yaradí, no, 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 a Marcelo Pony y a crear una obra de arte a la forma de papel. La diferencia entre lo a yo y a la otra comida que era con él, está bien, está bien. Y no va a buscar hasta un mes y gracias a Lucas en un mes para que lo ponga. A la verdad, claro, aquí está la única diferencia, pero no porque no deja de hacer un hobby que si te agrada, pues te apasiona y justamente aquel señor. Lo primer capaz, cuando se checa cada matí, después de hacer las pruebas de sanidad, es la hora de volver. ¿Dígamelo? Sí. Claro, pero es que, claro, es que... Y después no miran de los niños. No, ahí se gusta un miedo. Pero es que no es muy difícil. Muy difícil lo que acaba de ser un bonsai. Porque desde que comences, hasta que han pasado 4 o 5 años y no te das cuenta de lo que es un bonsai. Pues eso es lo que veía mal. Y por no te das cuenta, no arribas a estimar. Por lo cual, té 10 años, yo llevo cada día al cuido de matí y acabas de esmorzar su puta base. Y vigilo un bonsai si hay algún que té una fulla caiguda o si hay una funda que agarra la forma de feina y li pava. A lo que té que... Y li pava, ¿qué te pasa? Cada semana, perquè el concepte està viu, cada setmana.
tres meses. Por favor, cada semana, si vamos a cuidar y tengo que poder embarcar la tierra y los brotes, cada semana, porque es una positiva, entonces cambian las folias, cambia la forma, si cambia la forma, yo cambio la forma, cada contexto que a tú no te interesa, pues claro, dentro de la palabra, pero tú no lo cuidas, a donde tú creas que tiene que estar. Sí, yo te digo. Yo diría que es filosofía. Però llavors tens un problema de certa edat que és pensar a quin deixar de referència. Això com si tens talent, també. Això és la mateixa. I ara tens més o menys obres importants, doncs sí, clar, això ja entra... Això, aquesta és molt bona. Mira, jo volia fer una comparació. El meu pare feia col·lecció de setells. En l'època, potser fa 30, 40 anys, 50 anys. I li agradava molt, feia col·leccionetes i fa que anava a fer una col·lecció més petita. I a mi m'ho va dir, ostres, era una petita frase. Jo tinc molts diners aquí per tantes gens, eh? Aquells diners no són reals. Perquè quan els veus, aquells diners s'evaporen. Però jo no parlava de l'escentit que l'escentit, jo parlava de l'escentit espiritual. A qui deixes el bonsai de la teva família o dels teus fills perquè te'l cuidin? No el valor, no el valor gramatístic, no el valor. Home, aquí m'hi busques per deixar. Miri, jo li faré la presentació que jo tinc. Jo tinc 83 anys. I aquesta pregunta que us hem de fer, jo ho he fet i jo l'he fet moltes vegades. I jo penso deixar el bonsai, perquè jo, quan tu vull tenir a la clínica o a l'estigui, estaré pensant en el bonsai, però també sé que aquí no els tinc de deixar. Molt bé. Sí, sí, és això. No deixa de ser part de molt de temps de la teva vida, o molt poc temps, però que t'ha agafat molt poc, necessita una estimació, que el tractes com una cosa teva, i evidentment seria, sense ofendre a ningú, però seria molt pobre pensar que quan jo m'amori, quasi no em moriria. Llavors, realment, la filosofia que està a la presenta no la sentés. Jo, per exemple, li parla molt llegir. I tinc una llibreria, una habitació també és una feta llibre, si no t'agrada molt llegir. I aquesta mateixa pregunta, com que, home, quina aquest llibre, que al final, aquest llibre que s'hi va comprant d'una forma de tota la vida, i n'hi ha alguns que els dic que s'hi ha dit amb altres, però tinc moltíssim, però si no tinc que fer una llibre, què em faria tot això? Actualment, quan t'ho entenem? De dos anys, doncs uns 40 anys. Clar, jo millor. No, i petits, tots, els que tenen que ser petits, molt petits. Petitons, cosetes de punta. Això és una altra cosa, jo ho dic també. Quan comences a fer molts anys, penses que és més bonic fer més grossos, perquè evidentment tenen més experiència, els pots treballar més. Però quan van passar els anys, i ja estàs a dintre, ja estàs injectat dins del bonsai. Llavors, també era l'època que els grossos estan molt bé, però que també seria interessant tindre els més petits. I llavors, et comences a tindre els més petits. Però és una segona tanta. Bueno, com si no hi ha més... No, jo també. Jo convidà a... Jo convidà a tothom que vulgui experimentar o provar o simplement vindre per començar a veure qui som i que estem a Palafoll, a la sala de Palafoll, al costat del sindicat, una masia que vam explorar a la taula per fer la sala de dona, per fer activitats, i nosaltres estem dilluns i dijous de 8 a 10. Doncs que s'imparteixen les classes i tal. Com a associació ens reunim tot el que podem i més i fem molts actes.
la gente más aquí a la plaza de la solidaridad, la manda correo al día de la Champions. Y aquí está la cuarta edición y supongo que algún lugar está entrando a actuar, a hablar, a gobernar, a continuar a mantener para que tenga la evaluación y bueno, eso lo hacen cada año a hablar de ahí, ¿vale? Es un recurso que ven, que me llenan la fora, que participan, que interactúen y después están ya cada año entre tantas posiciones, a Turdera, a hacer a Orlán, bueno, contra, si no, bueno, para al blog, también que al ser ahí también tienes, pues puedan dar una extranjera, porque tienen que usar. Y a ver, si hay algo que hacer algo complicado, bueno. Això ho trobem aquí, abans. Ho trobem una fotografia de l'any sembla ser que és 50-56, que és un ametller que està en el... aquest, que està... aquest. És en el bosc, que està aquí, el que es diu aquí dalt, justament a la part de baix del carrer Sant Joan.